Quan el 2003 la gran biblioteca que Gavà no havia tingut mai va ser una realitat, el seu nom no va ser motiu de gaire controvèrsia. Era evident que havia de dur el de Josep Soler Vidal, una de les figures més rellevants del segle XX a Gavà, que havia mort 4 anys abans. Soler Vidal no era pas fill de Gavà, va néixer a Barcelona, però va acabar vivint a la vila del Baix Llobregat per amor, en casar-se amb la Magdalena Vinyes. La seva tasca es va moure entre la política i la cultura. Va viure l'arribada de la República en primera fila com a militant i fundador de diversos partits d'orientació comunista, entre ells el PSUC, en el que militava durant la Guerra Civil i amb el que va ser regidor de l'Ajuntament, de Cultura, òbviament. L'exili, tot i la duresa de l'època, també van ser per a ell uns anys de riquesa cultural. Va acabar a Mèxic, que durant els anys 40 va ser l'epicentre de l'exili català. Allà va fer amistat amb personatges de la talla de Pere Calders o Tísner. Tan gran és el lligam amb el país nord-americà que un dels seus fills s'hi va quedar i actualment n'és un dels editors literaris més reputats. Amb la tornada a casa va arribar la dèria per la història, especialment la història local, que el va portar a publicar diversos llibres i a ser nomenat cronista de Gavà. La seva feina professional és en el camp de les arts, de la indústria gràfica. Treballa a l'editorial Proa, amb Pere Quart, treballa a Montaner i Simón amb Pere Calders i amb Jesús Moncada, i a Gavà es dedica essencialment a la recuperació de tradicions, a la recuperació de la història local a través de la consulta de l'arxiu de la baronia de l'Arambrunyà. Participa en el projecte de la creació del Museu de Gavà i en la recuperació també com a proposta política dels noms antics dels carrers locals. I també van arribar els reconeixements. El 1988, Gavà l'anomenava fill adoptiu i la Generalitat el guardonava amb la Creu de Sant Jordi, un reconeixement a una tasca política i cultural que ell mateix va definir com de fidelitat a un poble.